Bé, doncs, com sabeu, des de la Casa Navàs, el mes de setembre, de fet, alguns dels que esteu aquí, jo crec que ja ens vam veure a Casa Navàs fa més d'octubre, crec que va ser, no? Perquè vam estar en un projecte educatiu, pensàvem que quan vam obrir Casa Navàs a l'estiu del 18, ens vam haver de preocupar per obrir les portes al públic i no vam poder desenvolupar un projecte pensat per la canalla exclusivament, no? Això ja ho vam fer, ho vam estrenar el mes de setembre, pensant també molt en que aquest 2023 venia l'any Domènec Montaner. Per tant, en primer lloc, si aquells professors i professores que estigueu aquí i que no ens hagueu vingut a visitar amb els alumnes, us convidem a fer-ho perquè l'experiència realment és meravellosa. Dit això, pensàvem que de cara justament amb el Centre de Recursos Pedagògics del Baix Camp i pensant en quines activitats volíem tirar endavant com a Casa Navàs dins l'any Domènec i Montaner, us avanço, perquè ho presentarem a finals del mes de gener, que la idea és fer cada mes una acció. I una d'aquestes accions voldríem que, o volem que vagi lligada amb les escoles. I és per això que vam casar-nos amb el Centre de Recursos Pedagògics del Baix Camp i els vam dir, sota la idea de fes la teva casa modernista, com quina complicitat podem arribar a trobar, no? Aleshores, el que hem fet és això. El projecte que us presentem és fes la teva casa modernista i el que volem és que els alumnes es posin a la pell de Domènec i Montaner, es converteixin en arquitectes i a partir d'aquí creïn en el sentit més ampli de la paraula. Vull dir, ja sabeu que en el modernisme la imaginació no tenia límits i és una mica la voluntat també que busquem en aquest projecte. L'única cosa que sí que demanem és que a l'hora de crear, en aquest crear, es tinguin en compte les arts decoratives i les arts aplicades que es feien servir durant el modernisme. Com sabeu, el modernisme és un moviment molt transversal, col·lectiu, en el qual la història, ara en guany ens toca Domènec i Montaner, però sembla que digues modernisme i pensis en Gaudí, pensis en Domènec i Montaner, en Puig i Cadafalch i poc més, no? I és realment completament injust, perquè el modernisme va ser possible gràcies a molts artesans, anava a dir artesans i artesanes, però en aquella època artesans, que donaven vida al que l'arquitecte concebia, no? I fruit d'aquesta idea de col·lectivitat, que nosaltres a Casa Navàs, durant les visites guiades, hi posem molt èmfasi, sorgeix aquest projecte que avui us presentem. Perquè la idea no és que cada alumne faci el seu propi edifici modernista, ara veurem com, sinó que sigui una cosa col·lectiva, tan col·lectiva com vosaltres decidiu. Un diu tan col·lectiu com que sigui un treball dins d'una classe, ho fem per grups, podria ser tota una aula, podria ser tots els cursos d'un mateix nivell que us coordineu i ho feu col·lectivament, i ja la màxima de la col·lectivitat doncs seria, no?, que tota l'escola treballi en la mateixa línia per acabar aconseguint fer aquesta casa modernista, no? M'explico millor i ho he intentat resumir amb aquests passos que teniu aquí al darrere per intentar-ho fer el més fàcil possible. Què esperem? El primer és que aquest grup, decidiu vosaltres què vol dir grup, treballi una mica qui és Domènec i Montaner, òbviament, no? I una mica què són les arts decoratives i les arts aplicades, perquè ens situem una mica. Havent-nos situat ja, anem al punt 2 i decidim quin tipus de projecte volem tirar endavant nosaltres, no? Què volem construir? A través d'un mural, a través d'una maqueta, a través d'un muntatge audiovisual, com desenvoluparé jo la meva casa modernista? Faré només la façana? Faré la façana i l'interior? Aquí, a partir d'aquí, és el que us deia. A més ganes, més podeu anar treballant, no? Tant serviria tant doncs, que em féssim un dibuix, no? I amb això ja acabaria, com si algú agafa i vol fer tot una maqueta amb tot l'interior. Aquí cadascú i la imaginació al poder. El tercer pas seria definir quines tècniques utilitzaré, no? És a dir, m'emmirallo en l'època modernista, òbviament, amb coses que siguin per vosaltres assequibles, no? Assumibles, i intento replicar aquestes tècniques. Si muntem pel món digital, per exemple, a través d'un fotomuntatge, a través de la stop motion, també podríeu fer els vostres projectes. I a partir d'aquí, ja només ens queda crear, no? Ja només ens queda posar-nos mans a l'obra. I és el que us deia, ho podem fer de forma individualitzada, des del punt de vista de classe, des del punt de vista de nivell o tota l'escola, no? Que seria com aquest, el màxim al que podríem arribar, no? Per exemple, l'infantil fa el mural, que
ens defineix una mica com serà aquest edifici modernista. Després, els de primària ens agafen i ens fan la maqueta d'aquesta idea que han tingut els d'infantil, i ja els d'ESO ens fan, doncs, a través d'un muntatge audiovisual, ens recreen el que els altres cursos han creat. Això seria com el súmum de la col·lectivitat, però, com us deia, això ja ho deixo al vostre criteri. El resultat de tots aquests projectes, de tots aquests edificis modernistes que creïn els alumnes, que com veieu, quan parlo d'alumnes, ens serveix des dels més petitets fins als més grans, vull dir, pot ser tan ampli com vosaltres vulgueu, el resultat d'aquests treballs s'exposaran a la Casa Navàs entre el 5 i el 15 de juny. Llavors, això d'entrada, que potser algú, no sé quines capacitats manuals no, teniu vosaltres, en el meu cas són nul·les, no? I si a mi em diguessin ara construeix el teu edifici modernista, més allà d'agafar un dibuix, d'agafar un paper i fer un dibuix com pogués, no arribaria gaire més, no? Us he de confessar. Llavors, fruit d'això, també vam pensar fer diversos tallers de formació. Dins de Casa Navàs sí que hi ha una part de l'equip que és molt més hàbil que jo, o molt hàbil, diria, perquè més ser més hàbil que jo no cal córrer gaire en aquest sentit. I llavors ells farien diversos dies de formació, que ho teniu detallat aquí, eren el 8, el 15, el 22 de febrer i el de març, on us donaran idees de coses que es podem fer, diferents metodologies, o sigui, no només pensar, jo vull fer un mural o vull fer una moqueta, sinó com podré executar-lo, no? Quines tècniques, és a dir, idees per facilitar-vos una mica la feina. Com us deia, aquí va dirigit, doncs, a tota l'escola. Les dates de formació són aquestes que hem repassat ara. El mètode d'inscripció us facilitaran aquest dossier que hem preparat, doncs, sols cal que cliqueu el link que hi ha aquí i allí us podeu escriure tranquil·lament a la formació. Després haureu de tenir els projectes acabats el 15 de maig, és a dir, de l'1 al 15 de maig és el període de lliurament, però en aquella etapa podeu lliurar tots els treballs que hagueu fet. I finalment nosaltres, doncs, tindrem uns dies per preparar l'exposició i aquesta exposició estarà a la botiga de la Casa Navàs entre el 5 i el 15 de juny, coincidint, per cert, també amb el que ara ens comentaven els companys de l'Institut Domènec i Montaner, perquè pensàvem que ja que van a la plaça i fem dia Domènec i Montaner i els protagonistes siguin els escolars, doncs que aquests mateixos escolars després també puguin entrar a la botiga de Casa Navàs i veure la feina que ells han fet. No? Definitiva, en aquest dossier també podreu veure, hem estat analitzant perquè per nosaltres, igual que el projecte educatiu que tenim a Casa Navàs desenvolupat, com aquesta activitat que avui us presentem, està molt bé treballar a Domènec, no?, i passar-nos-ho bé, però vosaltres us enfronteu cada dia amb els currículums famosos, no?, i tot el que fem ha de tenir un lligam amb el que vosaltres treballeu habitualment a l'aula. No? Per tant, en aquest dossier podreu veure una mica les competències que treballaríeu en cadascuna en cadascun dels cursos en funció del que aneu desenvolupant, perquè veieu que no està fet perquè sí, sinó perquè darrere hi ha una intencionalitat. No? Per tant, és això, el que volem és que els alumnes aprofitin l'any Domènec i Montaner per descobrir qui va ser aquest arquitecte català, però també per, igual que en el modernisme, no?, deixar volar la imaginació i alhora treballar tan col·lectivament com vosaltres vulgueu i a veure, tenim molta curiositat per veure com seran aquestes creacions, aquests superedificis modernistes, que qui sap, poden inspirar el dia de demà algun arquitecte. Doncs això, si tinguem qualsevol dubte, teniu el nostre contacte aquí, info@casanavas.cat, el teniu al final del dossier i us contestarem totes les qüestions que necessiteu i, si no, el millor és que us apunteu en les formacions que allí anirem aclarint tot el resultat. I res, esperem que sigui molt participatiu i tenim moltes ganes de deixar-ho, de veure com seran aquests nous edificis de Domènec i Montaner creats pels alumnes.